Sueños de ritmo y de baile, sueños despiertan mi pasión, sueños me están llamando, sueños me llevan a bailar. Quin és el tipus de client que ve a un local com les Mil i Una? Bueno, el client de parella, vull dir, sobretot, són parelles. Persones soles no poden venir? Sí, a veure, noies soles, sí, totes les que vulguin, i els nois, doncs, molt poquets, perquè hi ha parelles que dintre la seva fantasia els irà a jugar amb un noi, però no per deixar entrar algun noi, tindrem que deixar entrar tots els que entren. Diguem-ne que hi ha un criteri de selecció del tipus de noi que pot entrar. Sí, són molt poquets nois els que deixem entrar, i doncs aquests nois doncs, serien perquè les parelles, si hi ha alguna que té la fantasia de poder estar amb un noi, el pugui tindre. Però no és un lloc on van els nois sols. El punt màxim, diguem, de més gent que ve doncs, és a partir dels 30 i fins als 45, de 30 a 45 és la màxima afluència que tenim de gent. I aquesta llum vol dir que ara hi ha una parella a dintre i vol un noi. Llavors el noi és quan entra aquí. Llavors entrem a l'habitació que l'anomenem la del trio. Aquesta és l'única habitació que pot estar mirada des de fora. L'única habitació on es veu des de fora. Aquest és el sofà tantra, que doncs mireu per internet, hi ha un munt de postures, vull dir, és un sofà molt, molt divertit. I després doncs hi ha el columpio, el llit té per lligar mans i peus, hi ha la creu, on a baix tenim més cordes i a més tenim làtigos. Aquí són 4 jaimes que estan juntes, aquí entraríem per aquestes dues i després entraríem a l'altre costat. Aquí està indicat més en parelles que els agraden estar amb altres parelles. Això no vol dir que estiguin junts. Cada un pot estar al seu espai, però no tenen per què interactuar unes amb les altres. Aquí dalt, aquesta és la famosa el llit rodó, vermell. Vull dir, aquí doncs, poden cabre 8-10 parelles i aquí, clar, el contacte és més que el de baix. Aquí no parlem de sentiments. Els sentiments són per la teva parella i l'amor és per la teva parella. A veure, és un joc, vull dir, a veure, arriba un moment doncs, que ja portes el que dèiem, la monotonia de casa, de sempre igual, i jugar un rato. Això és un joc. Aquí els sentiments són per la teva parella.